La lluita reivindicativa i constant ha estat enguany guardonada per Compromís d'Ontinyent en la 20a edició dels Premis Roure, que enguany han arribat a mans de la plataforma del FEM i també a mans de la vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra. Fa 20 anys que es van conformar aquests premis, va ser el bloc que es va iniciar, s'ha continuat Compromís, per a marcar, com si diguérem, una fita, com a donar un protagonisme a les associacions o persones que a nivell individual i associacions lluiten per defendre un aspecte, una vessant que conforma el nostre país, tant la comarca com el país. Una vessant de defensa de la llengua, defensa de la cultura, defensa del territori, en fi, una manera de vertebrar el país. Aquests premis es van conformar, com dic, amb aquest objectiu. 20 anys després esperem que canvie una mica l'objectiu d'aquests premis, però aquest any encara són de reivindicació, com és el Premi Roure 2015, que és per a la plataforma del FEM, per una lluita molt digna que ha sigut per a tots els ontinyentins i la comarca en contra de la imposició del cor. Han fet una tasca impressionant d'informació, de suport a la ciutadania, i per això és que tenen el nostre Premi Roure 2015 d'aquest any. I en una edició especial, com és el 20 aniversari, coincidint en 20 anys de roure, 20 anys de resistència, que és el símbol del roure. Els 20 anys de resistència per a nosaltres simbolitza la persona de Mònica Oltra. Oltra ha acudit a la plaça Sant Domingo d'Ontinyent per a rebre el premi i ha compartit taula amb els militants i simpatitzants de Compromís, que han valorat la seva tasca reivindicativa durant tota la seva carrera política. Sabent que vivim un moment difícil, però sobretot eixint de la queixa. Jo crec que la plataforma és un exemple viu d'això, és a dir, no volem dir no a un model, volem construir el nostre propi model. És a dir, s'ha acabat la queixa, s'ha acabat el dir no, ara volem dir sí, però a models alternatius, i a més els volem proposar, els volem gestionar, els volem construir nosaltres. I jo simplement això, crec que els roures, això són arbres forts, són arbres centenaris, són arbres en solera, que resisteixen a les inclemències, a les tempestes, als vents forts, i això és el que han fet durant aquests últims anys. Però els roures també són arbres que te donen ombra, sota els quals se pot ballar, se pot riure, se pot berenar. Aleshores crec que deixem darrere l'etapa del roure que havia de resistir front a la tormenta i encetem l'etapa d'aquest roure protector, amable, que te dona cobertura quan plou, que te dona ombra quan fa calor i baix del qual pots gaudir, pots ballar, pots riure, pots estimar i pots donar-te el bes de la teua vida. La plataforma del FEM de la Vall d'Albaida, que lluita per autogestionar els residus de la comarca i treballar al marge del consorci, ha sigut l'altra guardonada per Compromís. Ens va donar molta alegria i molta energia per a poder seguir en aquesta lluita tan important com és el FEM, que volem que reciclar-se-lo nosaltres i fer-se-lo nosaltres. I entonces per a nosaltres ha sigut un part. I després, com no, un honor el compartir en Mònica Oltra este premi, perquè tots els meus companys és el que van dir, que alegria de que venga aquesta persona que és la que ens ha sentit sempre a això de la plataforma del FEM i totes les reivindicacions que estem durant aquesta lluita, i per nosaltres això, moltíssimes gràcies a Compromís per haver pensat en nosaltres. Tant la plataforma del FEM com Mònica Oltra han manifestat la seva intenció per seguir lluitant pels valors que els impulsaren a arribar fins on el destí els ha portat avui en dia, perquè saben que treballant seguiran aconseguint complir els somnis de molts.